Jo ara parlaré amb vosaltres, com si fos vosaltres, el públic. I parlarem amb jugadors, que són ells. Vosaltres, que són ells. Ens han fet feliços a nosaltres, que sou vosaltres. Igual com jo ara soc vostre i nosaltres estem amb vosaltres. S'entén? Dici que saga ja. Visca el Barça, visca Cataluña y visca Fuente Alguilla. Anda, al final este de hablar por el micro se me da bien y todo. Y así es lo que voy a hacer cuando me retire. 2, 34, 45, 57, 22. ¿Bingo? ¿Han cantado bingo? Milito, no ha podido venir porque es un boludo. Y Piqué está loco. ¿Qué pasa? ¿Se ríen de todo lo que digo? Déjame probar. Esta mañana me llamó Florentino. Ya me lo pensaba. Era broma. I quan digui 3, tots fem l'onada! 1, 2, 3! La del Camp Nou sí que volava. Aquesta grada del Cracòvia és una merda! I ara voteu tot! Ven para acá. Sos un chupón. Mira qui parla. Ja tenim 2 títols. La Copa, la Lliga, i ara anem a per la Champions. Ui, si això és demà passat, i encara desplegar les mongeteres.